idea és fer tallers perquè permetrà una relació més propera entre tots els participants de la jornada. La primera part tindrà un format més gran i potser més protocolari, però la segona el que volem és tenir un espai d'intercanvi on, a part de conèixer persones que fan la mateixa tasca que nosaltres en un altre lloc, posar en valor moltes de les activitats que els que estan a dintre d'una escola coneixen, però quan tanquen la porta no surten d'allà. Després també és un espai per aprendre entre iguals. L'aprenentatge entre iguals és una de les eines que ara volem potenciar dintre de la FEP i aquests tallers ens ho permeten. I després també de donar la possibilitat a mestres i professors de viure l'experiència que hi ha gent que està dintre de la FEP està visquent. Treballem amb equips de directors, treballem amb equips de caps d'estudi i els mestres no els donem mai l'oportunitat de viure aquesta coneixença mútua. Escoltar experiències d'altres companys ens permetrà adquirir eines que ens ajuden a millorar el nostre aprenentatge i també d'alguna manera hi ha un aspecte a mi que em sembla interessant que és que ens permet qüestionar també la nostra pràctica educativa. O sigui, aquest aspecte més crític també em sembla que hem de posar l'accent. Organitzar aquest acte està suposant un repte perquè és la primera vegada que s'ha fet i a més el fet de fer-ho a la nostra escola és un motiu d'il·lusió addicional.